la creació del disco apenas ens vam veure, no vam estar junts. Ell m'enviava pianades i jo treballava sobre les pianades a casa, les tornava a enviar amb ell hi afegia coses. Ha sigut una experiència interessant. Fins i tot estem planejant allargar-ho una mica, fer un segon disc, potser més curt. Ja he passat temporades que vomitava abans de sortir a l'escenari i tal. No, ara estem molt més tranquils, ja tenim experiència. A més, tocar amb el Pascal, que saps que no falla mai, és una cosa que treu tots els nervis. És un concert, és una situació humana i res més. Res a veure amb concepte avantguardista d'evolució. Jo no estic aquí avui per canviar el món, la història de la música, el dogma, la teoria, la postura, l'espectacle, no. Una actuació és una cosa que està sotmesa al clima, no? Als canvis climàtics. I quan dic clima no vull dir només el clima, que també, el clima, si plou, si no plou, però també el clima interior, de si plou a dintre teu, si no plou a dintre teu, i el clima de la sala, i el clima del públic. Vull dir que, clar, és una cosa que és molt, depèn molt, i per tant això fa que sempre un espectacle sigui diferent l'endemà que el dia abans. Molt xapada, molt felina, làtex negre, la petxina. Bon dia, bona tarda i bona nit. Sí, bon dia, bona tarda, bona nit. Sí, bueno, jo he hagut de recuperar el francès, que havia estudiat durant el batxillerat, saps? Ell està practicant el català, que no li deixen parlar a casa seva.